Com es pot fer un enregistrament amb càmera web? El primer que s'ha de fer és connectar la càmera web, en el cas de que l'ordinador no la porti incorporada. La col·locació correcta és a l'alçada dels ulls. És molt important cuidar el fons de la imatge i evitar els contrallums. El segon pas és connectar el micròfon. El més convenient és utilitzar auriculars amb micròfon integrat per tal que el so sigui net i puguem escoltar l'enregistrament. Per a comprovar que l'àudio s'enregistra correctament, s'ha d'anar a Inicio, Panel de control, Sonido. A la segona pestanya, Gravar, hi ha la configuració del micròfon. Fent-hi doble clic, s'entra al submenú. Dins de Niveles, s'ha d'assegurar que el nivell estigui al 100% i que a opcions avançades la qualitat seleccionada sigui DVD. Obrir el Movie Maker. Al menú superior, seleccionem l'opció de vídeo Càmera web. Fent-hi clic, es veu la imatge de la càmera web, però encara no enregistra. Cal corregir l'enquadrament fins que la imatge sigui totalment centrada. Un cop corregit, premerem Gravar. És convenient fer una petita prova d'enregistrament abans de fer la versió definitiva. D'aquesta manera, assegurarem que el so té la qualitat necessària i que la imatge es veu correctament. Si no es sent prou bé, s'haurà de repetir el punt 3 fins a aconseguir una qualitat òptima. Una vegada fets tots els passos anteriors, començarem l'enregistrament. Una vegada finalitzada la lliçó, premem Detener i desem el nostre arxiu de vídeo a l'ordinador. No és necessari fer tot l'enregistrament d'una sola vegada. Si cal fer pauses o modificacions, es poden enregistrar diferents arxius de vídeo i després editar-los. Es recomana sempre fer una visualització final per detectar-hi petits errors que es puguin ocasionar. Una vegada tenim l'arxiu desat, el podem inserir dins d'un altre vídeo o posar-hi la mosca i les caretes d'entrada i sortida.